presència en aquest acte de presentació d'aquesta plataforma Olesa Decideix, que té per voluntat, ja ho sabeu, que el proper dia 20 de juny farà una consulta popular sobre l'autodeterminació de Catalunya. Falten 64 dies, tingueu-ho present, no falta tant. Comptem amb la presència d'en Lluís Ravell, que és membre de Barcelona Decideix, i de Clàudia Fernández, que és representant de la Federació d'Entitats Llatinoamericanes de Catalunya. Per començar, seguirem la paraula a la Clàudia. Si votem el 25 d'abril, el tema de la participació és primordial, perquè això fa la democràcia. Jo considero que aquesta és una democràcia de col·le. És que ni de col·le, no arriba ni això. A Uruguai, no sé, cada 2 o 3 anys fan referèndums. S'han de... Seguirem la paraula a Lluís Ravell, que com dèiem és membre de Barcelona Decideix, el qual ens explicarà precisament com s'està organitzant aquesta consulta a la capital, que té una especial transcendència, que pugui passar allà pot explicar una mica la línia política, la tendència política del país. Hola, bona nit a totes i a tots. Permeteu-me algunes consideracions perquè realment Barcelona, clar, es troba enmig d'un procés que ha començat en diferents localitats i la sort del qual depèn molt de com en surti l'invent a Barcelona. Tothom n'és conscient i tothom és conscient de la transcendència. Cap a casa plorant com cada any per als tristos carrers. Es fa tard però tingues fe que la fe al capdavall és de franc i no costa. Ramon Sabarín, que com bé dèiem abans és el portaveu d'Olesa Decideix. Olesa Decideix és una plataforma d'adolescents que a títol individual van decidir un dia reunir-se motivats per una situació social del moment, no? Però aquesta situació social ja era una idea que sorgia en cadascú, que el teníem al cap, l'autodeterminació, anàvem parlant quan anàvem a la plaça, al bar amb els amics, tot aquest remor, avui dia el podem dur a terme. I és per això que el dia 20 de juny celebrem unes votacions. És igual el color de la pell, la sexualitat, la sensibilitat política, si ets del Barça o de l'Espanyol, o si parles el català o el que sigui. El que és important és que el poble està parlant i està actuant. Els catalans hem estat exigents amb els nostres deures com a poble també. Hem defensat la república, la democràcia, com també hem fet desaparèixer la violència del nostre poble i avui volem decidir. Hem estat solidaris i responsables en processos d'integració i avui també volem decidir, i ells també volen decidir amb nosaltres. I és Olesa i els olesans que han de poder decidir des de la llibertat i com volen que sigui el seu país i la seva nació. El dia 20 de juny farem una consulta com Olesa es mereix, feta per olesans. Queden 64 dies d'esforç, però també, diria jo, 64 dies de gaudi. Hem d'estar orgullosos del que estem fent tots plegats. I malgrat que amb les dificultats que ens hem trobat, perquè ens hem trobat, i les que ens trobarem, malgrat la diferència de criteris, malgrat els agents externs que volen perjudicar aquest procés d'autodeterminació, malgrat divergències d'opinió, de comunicació, malgrat tot plegat, hem de ser conscients del que estem fent, que formarà part de la història olesa. Sumar-vos-hi només depèn de vosaltres. Una cosa us diré, el dia 20 de juny, quan Olesa haurà parlat lliurement, alguna cosa haurem canviat. Companys i companyes, força i autodeterminació.